Vull que ara tothom somrigui i que cada vers que es digui sigui per la dignitat de qui saber fer del cat un exemple de país, un bocí de paradís o temple d'identitat. Jordi Fàbregas, cultura, música, vida i cançó. Gràcies per cada gestió i per tenir sempre cura del poble, que no s'atura, i també dels mallorquins. Haver obert tant de camins fa que tothom es recordi. Ens tornarem a veure, Jordi, com cada any, aquí de dins. Mateu Xurí. Una oda a la sobrassada que quedi guai. Si jo no m'he feta mai de sobrassada. Vol ser can capolada dins un budell, trempada dins un ribell i bla bla bla. Jo que vos n'he d'explicar. La sobrassada, que sí, que és bona i que agrada de tota mida. La cosa és que és divertida, la sobrassada. Té 1000 noms: poltrú, rissada, bisbe, bufeta, colana. Dins la maleta no m'hi ha cabut tot això que us heu perdut. I si és vegana, caga un cribio, quina gana, la sobrassada. Per mi va ser una putada, n'hi vaig sopar, que entre gent, suc i cantar ja anava bé. I l'any que ve tornaré, vaig dir cara, perquè aquesta festa em para 100 sacs de bulla. I quan l'ànima es corulla de foguerons, la vila, sum de cançons i xiremies, d'urbanites que aquests dies són mallorquins, que volen glosar mesquins, de ball de bot, de qui vol salar-ho tot, de gent condreta, de gent que diu sarroqueta. És divertit veure com crema amb delit la sobrassada damunt una flamarada sense caliu. I sentir qualcú que diu «Això com s'unta». Aquest és un altre assumpte que me fa rampa. La sobrassada s'escampa, s'enfanga el pa, i si la voleu torrar és llangonissa. Ara he fluït la premissa. Els foguerons, nius de flames, passions i cant torrada, rotllos de gent congriada, de ximbompistes, de dimonis i d'artistes, i sobrassada, que mentre hi hagi gent noble a fer cançons, perviuran els foguerons, gràcies als poblers, glosadors, xeremiers i l'hora de la sobrassada.